Les restriccions han tornat a colpejar la residència Faber Llull d'Olot. Després d'encetar un nou curs amb una estada de creadors de literatura, amb figures com l'escriptor Gavi Martínez, l'investigador i escriptor Jorge Richman o l'escriptora Irene Solà, la residència ha tornat a veure relliscar algunes de les seves properes residències. Ara estem en la de drets lingüístics, s'havien apuntat 22 persones d'arreu del món per parlar de drets lingüístics, com et comentava. D'aquestes 22 persones, evidentment, no han pogut venir, són de l'Índia, Estats Units, Nigèria, Algèria, Alemanya, Itàlia. Llavors, estem fent un max mix, que jo dic, que és gran part és telemàtic i una part és presencial. Tot i això, i després del que es va viure el mes de març, la residència Faber ho té tot preparat perquè, a Olot o no, els residents puguin gaudir igualment d'aquestes residències tan enriquidores. De fet, han creat una aula Zoom per poder fer les residències telemàtiques. D'aquests 14-15, cada dia a les 4 de la tarda, per tenir en compte el tema de la diferència horària, es connecten. Cadascú d'ells presenta el seu projecte a la resta de companys. Aquesta residència acabarà el 13 de novembre. Uns dies més tard, del 16 al 30, s'ha previst una nova estada de residents individuals, que en aquest cas només podran ser de proximitat. La rebatejada Faber Llull, que ja té seu a Andorra, obrirà ben aviat una nova seu a Palma i es proposa de fer, també, estades externes d'autors catalans a diverses capitals europees, sota el mateix segell pancatalà que aixopluga l'Institut Ramon Llull.